Hola a tothom, bones. Us vinc a encoratjar a participar de la iniciativa del grup IRIS, que és l'associació de Figueres que lluita contra el càncer de mama. Avui és el Dia Internacional. I ells cada any organitzen una cursa. Aquest any és la 5a cursa de la dona, però per causes de la pandèmia, de la Covid, realment, clar, no s'ha pogut realitzar in situ, que és el que és ben bé al centre de Figueres, però sí que han generat iniciatives perquè tothom hi pugui participar i també de manera creativa, no? Hi ha una petita història per Instagram, no? Durant el dia 17 i 19, penjar les samarretes als balcons o feu alguna foto amb les samarretes fent alguna mena d'exercici casolà o allà la imaginació de cadascú, no? I etiquetar-ho degudament, @grupiris o 5a cursa de la dona. I jo vull afegir-me a aquesta iniciativa generant aquest contingut audiovisual i m'agradaria dedicar no només al grup IRIS, sinó a totes les dones del món, un poema que vaig escriure fa un parell d'anys i que vaig dedicar al grup IRIS perquè em van emocionar en un dels concerts que van fer i van organitzar per Nadal. Els vaig escriure una petita intro. Diu: Iris Pegis, poema dedicat al grup IRIS, l'associació d'empordaneses afectades de càncer de mama. Senzillament per ser tot el que són, grans, molt grans. Iris Pegis, arpegis de composició A. Iris Pegis. És una paraula de nova creació que simbolitza cada partícula d'esperança de totes les dones que conformen el grup IRIS, en sororitat, que és solidaritat entre dones. Iris Pegis, arpegis d'esperança, que contagieu de vida, la vida de totes les espurnes del món. Cap clareja com vosaltres, iridescents com sou, la música us atrapa, la del cor, la del pensament i la de la paraula. Sou del color de la tendresa a mans besades, que lleva la vanitat, el soc feréstec i a les anyades, la llum tornada carn, cristal·litzada, el trinc celeste capturat per les onades. Iris Pegis, ai,